Té fiet, quin suc de taronja acabem de fer? No, ara no puc, estic acabant una partida, mama. Però veu-te l'ara que s'aniran les vitamines. Això és una tonteria, mama. I per què no ho comprovem? El material que necessitarem per fer aquest experiment és el següent: l'ugol, bàscula, gradeta i tubs d'assaig, midó, vasos de precipitats, pipeta Pasteur i una taronja per fer suc natural. Per fer aquest experiment s'ha de preparar una dissolució de la següent manera. Barrejar 2 grams de midó en 50 ml d'aigua i afegir unes gotes de l'ugol, una dissolució de iode. Quan el l'ugol reaccioni amb el midó, la dissolució es tornarà blau fosca. El següent pas és col·locar 2 tubs d'assaig en una gradeta i posarem la mateixa quantitat de la solució de l'ugol a cadascun. Després, afegim 4 gotes del suc de taronja. Amb la presència de vitamina C, el color de la solució s'aclareix. Gràcies a això, es pot esbrinar si els líquids contenen molta o poca vitamina C. Després de 30 minuts, afegirem a la dissolució de l'ugol el suc que ja hem deixat reposar i comprovarem si és que és veritat que ha perdut les seves vitamines. El resultat de l'experiment, com podem observar, és que les dues solucions s'aclareixen per igual, o sigui que podem assegurar que la vitamina C no marxa amb el pas del temps. Ara repetirem el mateix experiment, però aquesta vegada amb suc de tetrabric, per tal de comprovar si aquest suc conserva les vitamines igual que el suc natural. A partir d'aquests resultats, podem concloure que el suc de tetrabric tampoc perd les vitamines encara que passi el temps. Veus, mama? Ja et deia jo que això no tenia importància. Això de la ciència ara...